Benvolguts, fans i fantes del Cracòvia. La direcció del programa vol fer un comunicat. Sí. Estem fins a les bales de felpa del tema de la pilota d'or. Si hem d'estar discutint fins al 7 de gener si guanyarà el Messi o guanyarà en Cristiano, això es farà més pesat que en Jordi Grau en un embús. Així que ara mateix el programa decidirà a qui se li dona i s'ha acabat la història. Connectem amb la gala. Enhorabona, doncs, a Vicente del Bosque, millor entrenador de l'any. I sentim molt les paraules de Mourinho, que no ha sabut encaixar la derrota i ha declarat que tots vostès són una colla de fills de... I posada en horitzontal. Disculpes un altre cop. Però anem ara al lliurament de la pilota d'or al millor jugador. Els nominats són Leo Messi i Cristiano Ronaldo. Sisplau, que pugin a l'escenari els nominats. Bé, voleu dir algunes paraules abans d'anunciar el guanyador? Sí. Teníais que hacer esta gala precisamente hoy, que tengo el ojo morado, es algo terrible en las fotos. Sí, pelotudo, si yo estoy peor. Mirá qué ojera. Sí. Es que mi hijo Tiago no me dejó dormir en toda la noche. Bé, gràcies als dos per aquestes emotives paraules. Ha arribat, doncs, ja el moment que tothom estava esperant. Perquè la pilota d'or és per... Ja va. I la pilota d'or és per... Joaquim Maria Puyal! Moltes gràcies, senyores i senyors. Però jo no sóc el jugador de l'any. Jugador de l'any és aquell cunyat que organitza un partidet de futbol sala sabent que a ningú li farà il·lusió. Jugador de l'any és aquell que es passa 3 dies jugant al FIFA i renuncia a tenir nòvia. Jugador de l'any és aquell nen que juga al pati i fa servir 2 motxilles per marcar la porteria. Jugador de l'any. Y loco, al final no va a ser a ninguno de los dos. Qué cura de humildad. Creo que todos hemos aprendido algo. Sí, que tendría que haberme votado a mí mismo. Qué tonto. No, lo que hemos aprendido es que ganar un premio no importa. Lo que importa es que no lo gane Cristiano Ronaldo.